Benvingudes i benvinguts a la 44a cita del divendres davant de l'antiga presó de Tarragona per demanar la llibertat dels presos i exiliats polítics, el retorn de totes les persones represaliades pel govern d'Espanya i per implantar la República Catalana. Els CDR són persones que no busquem ni volem enfrontaments, que creiem en la democràcia i el dret a decidir i que lluitem per defensar el mandat del poble. Gràcies a totes les persones que participeu i que feu possible que ens puguem reunir aquí cada setmana. Us recordem que aquí davant teniu la caixa de resistència, que serveix per fer front als casos de denúncies, multes i pagaments de rescats al govern d'Espanya. Anirem, bueno, de moment la tenim aquí. Aquesta exposició de fotografies que va organitzar el Pàrquing el passat mes d'abril. El Pàrquing és una sala d'exposicions i sala polivalent que realitza actes culturals principalment dedicats a la fotografia. Aquesta sala està ubicada als Pallaresos, al Tarragonès, Catalunya. L'exposició es titula En procés. Han col·laborat el Pàrquing i Llumull, accions individuals. Hi han participat els fotògrafs Abelardo Castellet, Albert Zilbetti, Carles Palacio, Dolors Aixendri, Ampar Ibáñez, Jordi Blas, Jordi Borràs, Montse Riera, Pep Escoda, Pepa Vives i Roman Oms. Quan acabem l'acte, us convidem a visionar les fotografies. Sabem que som molt insistents i repetitius, però és important augmentar el número de persones que assisteixin a aquest acte. Quanta més gent hi hagi, més poder tindrem i ens farem veure cada cop més. A més, ara és un moment on hauríem d'estar, d'anar totes les persones a la una. Si us plau, aneu portant gent i aneu aportant idees per fer aquesta trobada més atractiva i espectacular. Si actuem mitjanament organitzats, farem més via i acabarem abans amb aquest malson que ja fa un any estem patint. Volem agrair al company Pep que ens ha portat aquesta urna. Pensàvem que no la podríem aconseguir, però al final me va trucar i ens la va donar. Estem molt contents. La farem servir per fer tantes votacions com creguem oportú aquí a la presó. Aquesta urna ens porta molts records: ràbia, por, inseguretat, agressivitat, il·lusió, esperança, seguretat i tants qualificatius com vulguem. La gent vam sortir al carrer i estàvem disposats a tot. Bé, tinc aquí un rotllo molt llarg i no llegiré perquè ja que han vingut tres persones de fora, prefereixo dedicar el tema a ells, porta fora d'aquí. Perdó. Ja m'ho he fet com a casa meva, això és el que... Bé. Dos folis, m'he passat. Bé, els vam demanar als tres, la representant de la CUP, Esquerra Republicana i de Junts per Catalunya, unes preguntes. Són unes preguntes així una mica estranyes, tipus la màquina de la veritat o com tu li vulguis dir, perquè, mira, no sé. I després ells només contestaran sí o no contesta algú que se'ls preguntarà. Unitat! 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 Bé, per no afavorir a ningú, el que farem, tenim tres pilotetes aquí, que les posarem en una bossa. Llavors una persona del públic que escolli i llavors qui contestarà primer, segon i tercer les preguntes que els hi farem. Dóna-li un punt que escolli. Esquerra, primer. Junts per Catalunya i la CUP.
Però poseu-vos junts perquè les... Només si no o no contesta, doncs un darrere a l'altre, sí. Vale. Bé, vaig a dir les preguntes. El vostre partit polític té intencions d'instaurar la República Catalana abans del mes de març de 2019? Si no, no contesta. Vale, intenció. Intenció sí. Ara. Sí. Sí. La intenció sí, però no serà possible. Sí, per nosaltres ja l'hauríem proclamat i aplicat fa temps. El vostre partit polític pactaria amb el PSC-PSOE per fer una reforma d'Estatut d'Autonomia a Catalunya abans d'implantar la República? No. No. El vostre... M'he deixat algo que era important. Volem demanar al públic, si us plau, que com sempre fem, respectem totes les opinions i dialoguem. Totes les persones que són aquí són pràcticament afins al tema República, Independència i Catalunya. Però cadascuna segueix les directrius acordades al seu partit o assemblees i poden haver-hi coses que ens agradin més o menys, però que val la pena parlar i que quedin clares. O sigui que deixem parlar a tothom i us respectem. El vostre partit polític ha pensat en la possibilitat de fer un front comú amb tots els partits independentistes? Ja ho vam fer. Sí, la nostra opció és sempre la unitat i fer fronts comuns. Per fer república sí, per fer autonomisme no. El vostre partit polític vol realment la República Catalana? Sí, des de l'any 1931. Molt bé. Sí. Sí, des de la seva constitució. El vostre partit polític ha rebut amenaces de que atacarien a la població civil si tirem endavant la república? Jo només sé el que es va publicar, que es va publicar, sí, però personalment no sé res més. Jo sé el que es va publicar, que ho sabeu tots, no sé res més, per tant, el que es va publicar és que sí que hi havia amenaces, la població civil. Pel que jo sé i per les persones que hi eren, sí, això és cert. Nosaltres no en tenim coneixement. Diu que no en tenen coneixement. El vostre partit polític ha rebut... Ja està. Ja està, en deixem algunes que diuen més que són molt rares. Vol que se la faci, la més rara de totes. Creus que l'ANC va ser creada com un moviment per controlar i mantenir un grup social i, a conseqüència, per desballestar el procés? Per suposat que no. No, no, per descomptat que no. Nosaltres no ho sabem, però en tot cas les persones que hi militen també tenen responsabilitat en averiguar i conduir això si és que fos així, però no en tenim coneixement. Bé, sabem que han estat preguntes una mica estranyes, complicades de respondre, però el poble ha de saber la veritat i corren tants i tants rumors que ja no sabem què és cert o fals.
i per això us demanem la vostra informació. I ara ja donem pas a les vostres presentacions i intervencions, però abans, per evitar si parla primer un partit o un altre, tornarem a fer-lo de les boles. Sí, teniu uns 5 minuts cada un. Vale? Qui és primer? Esquerra, CUP? Doncs, sí? Sí, la mai no ho sé. És igual. Escolteu, primer que res, moltíssimes gràcies a tots per haver vingut. Abans deia l'Òscar que érem de fora, no? Som d'aquí, som de CDR, ens sentim, participem moltes vegades en coses que feu. I abans de venir, jo he fet una petita reflexió a mi mateix, dic, aquí puc fer dues coses avui. Puc agradar a tothom, perquè es pot fer sense dir cap mentida, o puc dir les coses de la manera més crua que hi ha, perquè penso que és el que he de fer. Perquè són persones adultes i crec que amb la diversitat que hi hagi d'opinions, crec que l'opinió que jo donaré aquí avui és verdadera, certa, la meva, i la que hi crec. La primera pregunta marcava bastant el sentit de tot aquest acte, és a dir, tenim intenció de fer efectiva la República abans del mes de març? Amb intenció voluntat, sí, però tots sabem que això ha de ser una revolució i que les revolucions no porten dates. Si algú sap fer revolucions, és la persona que deia Lenin, i Lenin parlava de condicions objectives. És a dir, les revolucions, els alts endavant, se produeixen en moments determinats quan aquestes condicions es donen. I certament, per mi, en l'opinió, puc equivocar, el 3 d'octubre era un dia amb aquestes condicions es donaven. Perquè el nivell que havia d'indignació era tant entre la gent independentista i la gent demòcrata no independentista, que era un bon moment. No es va fer. No vull pagar la culpa a ningú, però es va fer. Després vam tenir un dia de proclamació i de retirada exprés, i vam tenir el dia 27, que és el que es porta a tots aquí ara a dir que vam fer república, amb el qual penso que més enllà del que sentim, penso que si hem de ser sincers i analitzar la situació de veritat perquè el futur el puguem resoldre, és el dia 27, pel que sigui, perquè no teníem control de les aduanes, perquè no teníem control del poder judicial, perquè els funcionaris no... pel que sigui. Però el dia 27 no es va fer ni un sol decret de proclamació. I ara podem pensar que estem en una república, i és molt meravellós, però resulta que els nostres representants al Parlament, la presidenta del Parlament, està a la presó. Home, si fos república, no estaria a la presó. I veiem contínuament l'actuació, la repressió judicial i policial sobre nosaltres. Per tant, podem gesticular molt, podem estar dint moltes coses, però la veritat és que la república encara l'hem de fer. I per fer la república hi ha alguns condicionants. Condicionant important, al final això es tria per democràcies, es tria per majories. I estem molt a prop. En 10 anys hem fet un salt enorme, del 15 quasi al 50. Però ens falta fer aquest salt definitiu. I això ho hem de fer. I quan diem unitat, hem de pensar en unitat dels que estem aquí, però també, per això aquella pregunta no havia d'haver sortit mai, vull dir, també de la gent de l'ANC, també de la gent de l'Òmnium, també de la gent que fa de silenci cada matí davant del jutjat, també de les persones de la tercera joventut que cada dimarts amb aquest es manifesten, unitat vol dir tots, tots, dretes, esquerres, i moltes altres. Per tant, digueu-ho molt clar, no hi ha cap elit d'aquí, no som la vanguardia de res i ningú se'n sortirà sense donar la mà a l'altre. I això vol dir fer coses complicades. Nosaltres, sabeu que ho vam dir fa temps, i això es va costar una certa contestació, però ara resulta que la línia que tothom ha acabat, tothom, majoritàriament s'ha acabat entenent, és que ens falta fer una majoria en aquells temes que són generals. Per això és molt important dues coses. És molt important aquesta majoria per ser més a l'interior, al país, però també és molt important perquè a l'exterior la bona feina que s'està fent, que està fent perfectament bé el president, el món del president Puigcercós... Perdoneu, això sí que... Mira, no, estava parlant,
estat al punt de dir que hem de Pedrós. Vull dir que només puc liar més. Estava dient, ara ja dèiem que hem de Pedrós, dient que Pedrós no és, és potser cos, perdoneu, cos del món. Però està fent una feina extraordinària. Però aquesta feina, si volem que ens obrin ambaixades, si volem que ens obrin governs parlamentaris, hem d'anar amb un discurs, i el discurs és una solució democràtica a través del vot. Aquest és el discurs. Si tu vas a Europa, que al final ens han d'avalar, amb el discurs de que farem una creació unilateral amb el 50% de la població, estem perduts. I és així. I això demana més temps, d'acord? Però és l'única via per tenir una república que sigui per sempre, permanent, que canviï les condicions de la gent. Llavors deixeu-me dir una altra cosa que penso que he de dir. Nosaltres som un partit, parlem de nosaltres, Esquerra Republicana, que va néixer l'any 31, que jo crec que no hi ha cap partit d'aquest país, i diria que l'Estat, que ha patit el que ha patit, amb repressió, amb exili, amb presó, però no ara ja, des de fa moltíssims anys. I per tant, la nostra gent està disposada a fer el sacrifici total. Sabem, Junqueras és plenament conscient que aquest judici per ells serà un desastre de nivell personal, que patiran el que no està patint i que la condemna serà enorme. No tenim ni la mínima il·lusió de que sigui una condemna tova. Serà molt dura. Però també sabem perfectament que d'aquesta condemna dura arribarà al final la llibertat. Perquè és la gran oportunitat perquè tot el món ens miri, ens contempli, entengui el que està passant a Catalunya, i és la gran oportunitat perquè aquesta majoria de gent democràtica s'acabi sumant amb una causa que no és altra causa, la causa de la llibertat. Per tant, crec que no es cal gesticular, es cal treballar molt, es cal anar ampliant el que diem, que la gent se n'enriu a vegades, però es cal ser cada vegada més per fer una república que duri per sempre, una república catalana i un estat independent. La CUP, bueno, jo soc militant de l'Assemblea Local de Valls, que potser per això anem el de la gent de fora. Com a CUP, nosaltres creiem que ja fem tard a exercir la república. L'1 d'octubre nosaltres vam votar, vam defensar els col·legis, vam defensar les urnes i vam defensar els vots. I els vam defensar amb els nostres cossos, tots vosaltres. Els que esteu aquí segurament estàveu en un col·legi o en un altre. Si es va aconseguir fer un referèndum que no era il·legal, perquè si, no sé si ho sabeu, però l'any 2005 a l'Estat espanyol va despenalitzar el delicte de convocatòria de referèndums i per tant el referèndum era legal, nosaltres el vam fer possible i el vam guanyar. I per tant el que tocava el dia 3 i el dia 8 i tots els dies que han vingut després era proclamar i fer efectiva la república. Això no es va fer per motius diversos, perquè les famoses estructures d'estat no estaven fetes i perquè el govern no va veure clar tirar-ho endavant. Va proclamar una república que va suspendre. I després, en comptes de començar a treure decrets, de treure la bandera espanyola del Parlament, per exemple, o fer algun acte una mica amb cap i peus, no, això no es va fer. Els ajuntaments no tenien res a què agafar-se quan van rebre el paper del 155. No tenien cap paper dient, ara tenim una república, podeu complir la república, us podeu sotmetre al 155. Per tant, ara venen municipals, des dels municipis es poden fer moltes coses, però necessitem el suport del Parlament. I el Parlament ha de fer feina. Però qui marca la feina del Parlament ha de ser el poble. El poble mana i el govern ha d'obeir. Llavors, quan nosaltres tornem a prendre els carrers i a dir que volem república, que la volem fer efectiva, potser la tindrem més a prop. Mentre cedim l'espai a les institucions, aquesta república estarà sempre més lluny, perquè el de la llei a la llei i el referèndum pactat amb l'estat espanyol actual, amb el govern, no és possible. I Europa, mireu quins governs hi ha. Europa té por que Catalunya sigui un dominó. Tenim problemes de territori també a França, a Escòcia. Tenim un munt de problemes aquests. Llavors, si Catalunya ho aconsegueix, això serà un dominó. Podem confiar en Europa relativament. Hi ha moltes demandes interposades al Tribunal Europeu de Drets Humans, a la ONU i a diferents llocs. Però ja veieu el cas que fa l'estat espanyol. Quan el poble prengui el carrer, la república serà més a prop. Moltes gràcies per la invitació. Efectivament, com que no som de fora, sóc a casa, tant per ser a Tarragona com també
Sabeu que ens coneixem molts dels que sou ara aquí. Per tant, precisament per respecte a aquesta coneixença, ja li he dit abans a l'Òscar que no agradarà tot el que diré i també, per norma, no us cregueu mai algú que us digui tot el que us agrada o que tot el que us digui us agradi. Efectivament, farà un any de l'octubre. Farà un any que aquesta urna que tenim aquí ens recorda el que sabem que som capaços de fer com a poble i com a país. Però també és evident que actualment no tenim la república, tenim la repressió, tenim el president i part de govern a l'exili, el vicepresident, la presidenta del Parlament a la presó, i per tant això ens obliga a una reflexió de què ha passat, per què ha passat i per tant com hem de continuar. La primera cosa està clara, que la determinació de continuar la té tothom. La tenim tots, la teniu tots vosaltres que sou aquí demostrant-ho cada divendres i ningú no ha fet un pas enrere amb això. Per tant, això és una primera victòria. Pensem que des de l'1 d'octubre ens pot semblar que no hem continuat avançant, però hem continuat avançant, perquè pensaven que ens enorrearien, que ens espantaríem, que ens faríem enrere. Aquesta cara tan predica el Sánchez vol tornar a la normalitat. No hi ha normalitat amb presos i exiliats. Però, evidentment, ens obliga una reflexió del que ha passat, precisament per entendre-ho i per saber com hem de continuar. Efectivament, en tots els fets de l'octubre passat, des de l'1 d'octubre fins al 27 d'octubre, no vam aconseguir fer efectiva la república. Dues precisions. Des del punt de vista legal, i no puc evitar que em surti la part professional, tot el que hem fet nosaltres s'ajusta a la legalitat. El dret d'autodeterminació està internacionalment reconegut, a l'article 1.1 del Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics, Tractat Internacional de l'ONU, que des de l'any 1977 està ratificat per Espanya i forma part de l'ordenament jurídic espanyol, i pels articles 10 i 96 de la mateixa Constitució espanyola és aplicable i invocable. Tot el que hem fet és legal. Ara bé, evidentment som en un estat que continua manant el franquisme. Això ho hem vist perfectament. El problema no és que Franco estigui enterrat al Valle dels Caídos, sinó tots els franquistes vius que continuen al Tribunal Suprem i al Tribunal Constitucional i tenen la capacitat i el poder de coacció. Tenen la policia, tenen la Guàrdia Civil, tenen la Fiscalia i tenen els jutjats. A l'1 d'octubre no han l'octubre fins al 27 d'octubre, efectivament de l'1 d'octubre al 3 d'octubre van guanyar. Però no van poder acabar de fer efectiva la república per una raó molt senzilla. El Parlament pot aprovar les lleis i les va aprovar. La presidenta Forcadell és a la presó aquí mateix per això. El govern pot fer els decrets, però avui en dia per realment fer efectiu el que mana un govern cal que tota la seva estructura administrativa, i això no vull que s'entengui en absolut com cap crítica a ningú, però cal que tota l'estructura administrativa, per tant tots els funcionaris que la composen, obeixin aquest govern. I el 10 d'octubre, admirant com van desenvolupar la tasca i la van fer correctíssimament com a policia democràtica, els Mossos van obeir l'ordre del Tribunal Superior de Justícia d'aturar el referèndum. No van obeir la llei del referèndum. Teníem un Parlament, teníem un govern, teníem tota la població que estaven disposats a jugar-nos al físic per fer la república, però efectivament per fer efectiva la república, si l'administració no aplica els decrets, no és possible. Però això no ens ha de conduir a que això és impossible. És possible. És possible en primer lloc pel que ha passat en el mateix d'octubre com el 3 d'octubre. Sabem els que vam anar a votar sí, probablement tots els que som aquí vam anar a votar sí. Potser no tots. Però recordem que tant el dia 1 d'octubre com el 3 d'octubre, votant i manifestant-se, també hi havia molts conciutadans nostres que van votar no. Per tant, la majoria que hem d'anar a buscar més enllà de l'independentisme és la majoria democràtica. I si realment volem ser un estat, que ho volem ser independents, que ho volem ser, i per això continuem aquí, és imprescindible arribar-hi d'una forma que sigui reconeguda internacionalment. El 1 d'octubre, per nosaltres, és un mandat democràtic. Ens obliga precisament el que estem fent a continuar.
però el referèndum de l'1 d'octubre internacionalment no és reconegut com a vàlid. Precisament per la forma en què es va haver de desenvolupar, i en aquest sentit l'Estat va guanyar perquè el va desvirtuar internacionalment. Però és possible arribar a ser independents. Malgrat els obstacles que he dit, és possible. I precisament aquí hem d'aprofitar l'error que comet l'Estat de continuar mantenint presos i exiliats, i l'error que comet l'Estat de voler fer amb els que té presos i els que té ara encausats, que no són només els que estan presos, sinó molta més gent. Pensem que hi ha més de 1.000 represaliats en molts tipus de procediments que continuen vius. L'error que comet l'Estat de continuar la repressió hem de ser capaços de girar en contra. Començarà el judici. Començarà el judici i això ens permetrà continuar denunciant la vulneració de drets de l'Estat. El crèdit de l'Estat espanyol a nivell internacional està baixant, està caient en picat. Les crítiques, fins i tot a nivell institucional, com presidents de parlaments, estan arribant. Quan surten a nivell internacional estaven en preguntes compromeses com el Borrell, que són incapaços de contestar. Per tant, evidentment, els judicis ens permetran continuar la lluita aquesta pels drets, que acabarà efectivament, com s'ha dit, al seu dia els tribunals europeus. Cada vegada que s'ha arribat a un tribunal internacional, i ho heu vist només amb l'exemple de la sentència alemanya del president Puigdemont, s'ha guanyat. Al mateix temps, però, hem de continuar la reclamació de l'única cosa que jo veig, sincerament, que ens donarà ser un estat independent. Necessitem una votació democràtica internacionalment reconeguda. I, per tant, hem de continuar reclamant el dret a l'autodeterminació. El vam exercir el 9 de novembre, el vam exercir l'1 d'octubre, però encara no som una república. Per tant, hem de continuar. I, per tant, hem de reclamar el referèndum. Ja sabem que l'Estat espanyol no vol aplicar cap referèndum ni cap altra votació. Però aquí és on hem d'aprofitar la força de la repressió que volen fer, l'escarment que volen fer, que efectivament, com ho ha dit, les sentències seran duríssimes perquè és una operació d'Estat i volen fer un escarment perquè ningú més ho torni a intentar. Hem d'aprofitar precisament això, la força de mobilització, la indignació que ens provocarà, aquella sentència escarment, per mobilitzar-nos. Efectivament, hi coincideixo, si no és amb una gran mobilització popular, i una gran mobilització en tots els sentits, no n'hi ha prou només amb manifestacions, no n'hi ha prou... Estic acabant, sí. Almenys he dit que el torrent hi cola. Doncs, vaig acabant. Doncs, no n'hi ha prou només amb mobilitzacions. Omplir la Diagonal està molt bé, no és suficient. Hem d'aprofitar el ressò internacional que tindrà una sentència repressiva brutal que faran, amb la mobilització que hem de fer per exigir precisament el referèndum pactat. El referèndum no serà pactat. El referèndum haurà de venir imposat de fora perquè els interessi acabar amb la inestabilitat que generem. Per tant, quedeu-vos amb una cosa. El que fem és legal, el que fem hi tenim dret, malgrat la situació actual, estem guanyant, estem avançant, guanyarem i tindrem la república. Visca la terra! Visca! Hem escoltat atents els vostres comentaris. Si hi ha algú que vulgui fer una pregunta ràpida als nostres convidats, pot fer-ho. Han de ser molt curtes. En farem un parell o tres, màxim, però tingueu en compte que ha de ser molt curt. Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa? Jo us he demanat que tinguem unió i l'unió vosaltres no la teniu. El dia 21 vam anar a votar per separat i l'arribada és la número 1. Gràcies. Però hem dit, si us plau, preguntes. Ja sé que tenim ganes tots de dir coses, però intentem fer preguntes. Algú té alguna pregunta per fer? Realment creieu que el poble té força? O penseu que el poble ha rebut unes pinyes
innecessàries, injustes i cruels, perquè al final el que decidiu ho decidiu vosaltres? Bé, la veritat és que crec que el poble té moltíssima força, moltíssima, i al poble li correspon exactament fer tot el que està fent, i aquí fer unes coses i en altres llocs fan altres coses, tal. Què es correspon a nosaltres? Nosaltres intentar que tot això es condueixi i acabi sent la proclamació de la República. Abans de tota cosa, l'Eusebi, que és molt veritat, vull dir, si els funcionaris no obeixen els nostres decrets, no serveix per res. I això ara mateix passa. Però és que vull fer una altra reflexió. Perquè moltes vegades parlen de que hi ha gent que no s'obeix, gent que no desobeix, gent que és molt valenta, gent que tal. Escolteu una cosa. El dia 26 dia passa una cosa que vull que penseu. Tots els partits independentistes, sense excepció, van votar en secret. Ningú, o sigui, aquí ningú va sortir valent dient jo he votat que sí. No, no, no. Tothom va votar en secret. Per què? Perquè tothom tenia molt clar el que hi havia darrere. El que hi havia darrere era molt valent, eh? Darrere hi havia la pressió, la presó. La presó i la repressió, hi eren, però ningú va d'això. I això passa cada dia, i a mi, tots els respectes, quan veu, dius que el president del Parlament hauria de fer no sé què, bueno, hauria de fer no sé què, però si després el funcionari no ho aplica, no sé per res. Però és que, per exemple, tenim un cas, una alcaldessa, el que es diu, jo no cato. Perdona, tu no firmaràs cap més decret. Tu estàs acatant, com estem acatant tots els decrets. I aquí hi ha hagut moltes oportunitats de ser valent de veritat. Per tant, vull dir, fins a l'últim extrem, per exemple, entrar a govern quan hi havia possibilitats, per exemple, formar part de la mesa del Parlament, però clar, això són institucions, això no és la nostra guerra. Sí, sí, però és aquesta guerra la més dura. Aquesta guerra la crea més repressió. Per tant, jo, ja que el tema s'ho dit abans, vull deixar molt clar que tothom està fent el millor que pot, però escolta'm, que ningú doni lliçons d'acataments i no acataments, perquè quan li toquen ells estan fent exactament el mateix. Bueno, la pregunta era si el poble té prou força. Efectivament, això ho vam iniciar el poble, la gent des del carrer, a través, començant per la manifestació. Venia de més lluny, però igual, la manifestació del 2010, de la sentència, la manifestació del 2012, i vam ser precisament la força de la gent al carrer que vam arrossegar els partits polítics. Ho dic d'aquesta manera, perquè era el carrer, eren les manifestacions, allò ens feia advocat, estava a l'ANC, i diguem-ne, no he accedit a llocs institucionals fins ara, a les eleccions del 21 de desembre. I llavors vam iniciar la gent al carrer, i efectivament, la gent al carrer tots junts, igual que l'1 d'octubre, efectivament ningú no preguntàvem al costat de l'altre que volia. Però penseu una cosa també, que efectivament ens demaneu unitat i teniu raó. Jo sempre he estat partidari de les llistes úniques, sempre n'era partidari després del 9-N. No entenc com el 21 de desembre no es van anar junts. Fins i tot puc entendre les municipals, però no entenc com no es planteja una candidatura unitària per les europees, que coincideixen amb les municipals i ningú les esmenta. Però penseu també que a l'hora de la veritat, a l'hora de rebre, estem tots junts. A l'hora de rebre querelles, tots els membres de la mesa les rebem per igual. Per tant, també tothom està complint del primer a l'últim. Per tant, si bé potser no anem tan units com voldríeu, penseu que a l'hora de rebre estem tots exactament igual i refem exactament el mateix. Per tant, com que en la repressió estem units, no patiu, igual que avui, com a exemple, vull posar que hem aprovat que vagi al ple la suspensió dels diputats per no acceptar la suspensió dels diputats que ens ve imposada pel Tribunal Suprem, i això ho hem fet junts. I això ho hem fet junts perquè la votació d'avui a la comissió han votat que això vagi al ple Esquerra, Junts per Catalunya i la CUP. I també Comuns. Per tant, les coses que no són la veritat serem anar junts i tingueu confiança en això. Jo, com ja he exposat abans, crec que el poble té tota la força i que és el poble qui ha d'apretar les institucions.
i ara permeteu-me contestar al company Ricomà. L'alcaldessa de la Berga seguirà exercint les funcions d'alcaldessa, però no signarà alguns papers, perquè si no això afecta a terceres persones, i amb la gestió de l'Ajuntament Municipal, que és molt diferent que el Parlament, s'ha considerat que era millor fer-ho així. I ja està. I després, a les eleccions del 21 de desembre, la CUP va oferir-se a estar a la mesa a canvi de res i es va rebutjar. Per tant, això tampoc no és que no volguéssim assumir responsabilitats, sinó que es va rebutjar, es va oferir a canvi de res. Ja per acabar, us volia preguntar una cosa. Per vosaltres ara la Generalitat Republicana, o és senzillament encara autonòmica? El govern actual de la Generalitat, l'estat espanyol, és un govern autonòmic, però és un govern que governa en clau republicà, en clau d'anar treballant per una república en l'espai que es pot. Ara ja sabem el que es pot fer des de l'àmbit d'un govern autonòmic i el que s'ha de fer al marge. Recordem que el referèndum és un èxit precisament perquè l'experiència del 9N, malgrat que hi ha la decisió del govern, hi ha el suport del govern, però tota l'organització i el finançament del referèndum el van fer entre tots. Entre tots. Per tant, també hem de ser molt conscients, més que res per no oferir flancs dèbils a l'enemic. Recordem que va ser l'èxit de l'1 d'octubre i, per tant, aquest és el camí a seguir. Cas, el govern, evidentment, està ara mateix dintre de les lleis que són les lleis de l'estat espanyol. El que passa que els partits que hi ha al govern són clarament republicans, amb vocació republicana. Per això estem exactament, en aquest sentit, amb la mateixa decisió, amb les mateixes ganes de fer la república que vam estar fent durant tot aquest temps. Nou escenari, però el mateix objectiu, implementar la república de bon moment que puguem. El Parlament és autonòmic perquè les lleis que tenim de moment estan emmarcades a dintre de l'estat espanyol. Fins que no marxem de l'estat espanyol, de moment s'està fent autonomisme, fins que no es faci la ruptura definitiva. Hola, bona nit. Jo volia fer una pregunta, bueno, no sé si toca avui, però... per què s'ha desallotjat la plaça Sant Jaume aquesta setmana? I una altra cosa, per què es permet que un grup de policies es manifesti i quan s'ha vist que nosaltres no els volem deixar manifestar s'ha pres una decisió salomònica i ni els uns ni els altres, quan uns som de casa i els altres són els que ens han pegat els de casa? Ara venen les respostes que no us agraden. Per què s'ha desallotjat? No ho sé exactament. Per tant, no dono una explicació perquè senzillament no sé exactament a què ho veig la decisió. En relació a les manifestacions, ells precisament arrenquen llaços grocs perquè no volen que es vegin, no volen que es vegi una expressió de llibertat que reclama la llibertat dels presos polítics. Són ells els de les prohibicions. Nosaltres som demòcrates. I la llibertat d'expressió consisteix precisament a sentir i veure coses que no t'agraden i en les que no estàs d'acord, però que els altres, els que no pensen com tu, tenen dret a dir i a fer. Guanyar només guanyarem democràticament, però no perquè no tinguem més remei, no perquè no ho puguem imposar d'una altra manera, sinó perquè la forma en què arribem a la república configurarà com és aquesta república. La forma democràtica i pacífica que arribarem a la república configurarà la república dels valors democràtics que volem. Per tant, efectivament, els que estan d'acord amb els que es van pagar tenen dret a manifestar-se. I no seré jo el que els hi negui.
gràcies. La veritat és que aquesta pregunta, a més d'oportuna i pertinent, és d'aquestes preguntes que costa molt de respondre. Vull dir, perquè la meva sensació és mateixa que la vostra, a mi em dol profundament per aquesta situació. Però més enllà d'aquesta pregunta, jo crec que hauríem de fer una reflexió que té molt a veure amb moltes coses. I és, nosaltres, els independentistes, amb els diferents corrents o diferents ideologies, hem crescut moltíssim. I ara mateix, tota l'estratègia de l'unionisme és l'enfrontament al carrer. És fer dos blocs irreconciliables, perquè és la manera d'aturar aquest creixement. Nosaltres hem de fer el contrari. Nosaltres hem de fer és buscar tota aquella gent que és democràtica, que potser no és independentista, com tants n'havia fa 6 anys, doncs que tots aquests vagin venint. Per tant, crec que, més enllà del que us dic, que és molt pertinent, vull aprofitar per dir, pensem-nos bé les coses, perquè la nostra victòria vindrà precisament per entendre que tota la gent que vota altres partits, fins i tot de Ciutadans, no són males persones. Els que hi ha davant sí, els que hi ha davant són molt males persones que es volen dividir. La gent que hi ha en altres llocs és gent que per poc, perquè té una informació molt determinada, per moltíssimes coses, no arriba al nostre missatge i no entén que ell guanyaria una república. I no entén que ens estimem, no entén que una persona que porta aquí dues generacions és una persona de les nostres. Per tant, hem de tenir molt clar per nosaltres que el camp de la confrontació serà el camp de la austerització, que és el que si ho dia ja va dir que faríem el Canyes fa molts anys, i nosaltres hem fet el contrari. Hem de fer el màxim possible per ser veritablement un sol poble. Com sabeu, la CUP només té 4 diputats, no participa en aquest tipus de decisions on es decideix si es desallotja o no es desallotja un espai. El que segurament sí que sabeu és que el nostre diputat, Carles Riera, es va anar a la Santa del Palau de Justícia i també va ser desallotjat. Més enllà d'això de per què es va prendre aquesta decisió, ja ho han contestat ells o hauria de contestar el govern. Bé, moltes gràcies per haver vingut i ja que heu tingut la voluntat de venir fins aquí, si voleu us donem 2 minuts a cada un perquè digui alguna cosa, el que vulgueu, el que us vingui de gust. Si no té res a veure amb el tema, també. I però fem el sorteig, sembla. Després us regalo la bola. Però una altra persona, eh? No me'l dic. Potser voleu transmetre'ns alguna cosa. No. Primer la CUP, després Esquerra i després Junts. 2 minuts, no? Vale. No, jo només recordar-vos que si hi ha alguna possibilitat d'assolir la república, fer-la efectiva i que els nostres fills i filles visquin en un país lliure, és sortint als carrers, prenent els carrers i apretant a les nostres institucions, als nostres diputats i diputades i a tot arreu, perquè és l'única manera de fer-nos sentir la veu. No podem delegar tota la feina a la institució. Jo només donar-vos les gràcies als organitzadors, a tots vosaltres, que la majoria veniu aquí cada divendres. Dic que per nosaltres el fet de poder contrastar opinions és molt sa i molt bo, i jo crec que més enllà de tots aquests punts i matisos que algú posi, el que està claríssim és que el compromís amb la república és per part de tots. Això no vol dir que no pugui haver debats, i no vol dir que ningú tingui la raó. Jo crec que són persones madures i cadascú avui haurà escoltat, i potser no haurà convençut ningú a ningú que no pensés com ell, però segurament pot entendre les raons de cadascú. I les raons de cadascú penso que són totes molt dignes. Moltíssimes gràcies per estar aquí, moltíssimes gràcies per la vostra lluita i no defallirem. Si us heu fixat, la suma del que podem haver dit des de les tres formacions, el que hem dit els tres, la suma és complementària. Potser l'accent en algun cas estarà en algun lloc o en algun altre, però la suma del que hem dit és complementària. Ja us he avisat al principi que no tot el que diria us agradaria, però és obligació de dir, per una banda, la veritat del que se sap, no dir coses que no se saben i dir realment el que es pensa. Efectivament, la situació en aquest moment és difícil. És difícil però precisament perquè és difícil i perquè tinc, no és el privilegi de ser a la mesa del Parlament,
veus realment allí que estem guanyant. Avui, fent el repàs del que han fet, ells es veuen obligats cada vegada, els de Ciudadanos sobretot, a exagerar més el discurs, perquè veuen que els estem guanyant. Penseu que a la mesa ja portem, amb la d'avui, 3 querelles, però per fer coses normals que es fan en un Parlament. Una querella per tramitar una llei, que no els hi havia agradat. Una segona querella per tramitar una moció de la CUP, precisament. Aquesta la vaig defensar jo. I una altra querella d'avui, precisament per defensar l'autonomia al Parlament, per defensar les institucions, i que en tot cas no ens pot venir imposada cap suspensió de diputats democràticament escollits pel poble de Catalunya per un tribunal de fora, i que en tot cas s'han de seguir els procediments del Parlament, i que en tot cas és el ple que ho ha de decidir, que serà el proper dimarts. Ja veureu com el ple del Parlament de Catalunya el proper dimarts rebutja i vota que no se suspenen diputats escollits pel poble de Catalunya. La filoteta, perquè se n'en recordeu de nosaltres, és una representació, bueno, que penseu amb el poble, que fem el que podem. Procés aquí, quan acabem podeu anar passant per admirar-se-la, les fotos. Des del grup de treball de les concentracions a la presó de Tarragona seguirem endavant amb les nostres reivindicacions pacífiques, performàntiques i republicanes fins que sigui necessari. Per tancar la trobada d'avui, la 44, cantarem l'himne de Catalunya als segadors. Bona nit a tothom i visca la República Catalana. Visca!